Hola a tothom, en aquest vídeo tutorial veurem com revisar totes les tasques que tenim pendents, no només del nostre Google Classroom, sinó de totes les Classrooms en les quals tenim tasques a disposició de l'alumnat. Veiem que aquesta Google Classroom exemple em genera la tasca amb la data de venciment de demà i si accedim a ella i anem a treball de classe, la tenim aquí, en aquest tema. Si anem al tauler d'activitat, tenim la secció de pròxims, on podem veure la data de venciment que tenim. Si tinguéssim més tasques, les tindríem aquí totes desplegades. Si accedim a mostrar-ho tot, veurem dues possibilitats. Les que tenim pendents per revisar i revisades. Fixeu-vos que tenim un seleccionador de classes on puc posar totes les meves classes o una en particular de la qual jo vulgui revisar. Com podeu veure, aquí tinc la tasca, podria fer clic i a partir d'aquí fer la correcció, tornar a la feina, el que jo necessités. I podria tornar a la meva classe. I una altra vegada, demostrar-ho tot. Que vull postergar aquesta revisió o ja la tinc completada? Podem marcar que ja està com a revisada. Una vegada hem fet aquesta acció, en comptes de per revisar, hauríem d'anar a l'opció de revisades i veuríem que aquesta tasca ja s'ha revisat o ja s'ha completat, diguem, tota la correcció. Que ens hem equivocat? No passa res. Posem com no revisada i tornem a la secció anterior i fem la correcció. Això no és només d'aquesta Classroom en particular, de classe exemple de Gmail, sinó que és de tot el que seria Google Classroom. Si anem i despleguem el menú de l'esquerra, fixeu-vos que també tinc l'opció d'anar a aquesta opció de per revisar i tindré aquesta opció, sense estar en cap de les meves Classroom particulars. És a dir, després podré seleccionar tot allò que jo vulgui corregir. Aquesta metodologia, aquest mètode d'accés ens pot facilitar moltíssim la correcció i revisió de les tasques proposades al nostre alumnat. Això és tot. Fins la propera.